Bon dia a tots, benvinguts a la primera tertúlia radiofònica de la revista de l'Institut, Esllongat. Cada setmana gravarem una diferent i esperem que sigui del vostre gust. Avui, per començar, dedicarem la primera tertúlia a la literatura. Tenim aquí a Josepa Gorrias, professora de castellà i encarregada de la coordinació de normalització lingüística de l'Institut. Bon dia, què tal? En Joan Arbós, encarregat del Fòrum de Literatura. Bon dia. Júlia Ferrer, que l'any passat va guanyar el Premi Especial de l'Escriptora Més Jove, els Premis Esllongat. Hola. I a Clara Subirats, que guanyadora de l'any passat, el millor relat dels Premis Esllongat, quan feia tercer d'ESO. Bon dia. Bé, Josep, ens podries explicar com aniran i conduir l'organització de la segona edició dels Premis Esllongat? Sí, clar. En primer lloc, volia esmentar el centre temàtic d'enguany, que serà la figura d'en Darwin, amb motiu dels aniversaris que se celebren aquest any, i per tant les distintes modalitats han de girar entorn d'aquesta figura, ja sigui de manera directa o indirecta. Les categories seran les mateixes de l'any passat, és a dir, un relat escrit breu, en segon lloc una categoria, igual que l'any passat també, de relat multimèdia, on podeu utilitzar PowerPoints, incloure registres sonors, etc. I una categoria especial d'enguany, amb motiu d'aquesta celebració, que serà sobre la figura d'en Darwin, qualsevol aspecte de la seva autobiografia, qualsevol aspecte dels seus viatges, de les seves experiències lectores, etc. És a dir, des d'un punt de vista menys creatiu, menys de ficció, i més que hagi requerit una documentació per part dels alumnes. Jo vos animo a participar-hi a tots. Vale, gràcies. I quins seran els premis? Els premis seran... igualment com l'any passat, el primer premi de cada categoria, un iPod Nano, per cada nivell, més un xec reial, amb el qual podeu anar a una llibreria, a una botiga de música, per comprar CDs, el que vos pugui interessar. Però voldria afegir enguany que hi ha una convocatòria especial del Premi Darwin, Experiències Didàctiques, organitzada per l'Universitat de les Illes Balears i pel Govern de les Illes Balears. El centre pensava en participar-hi i com més alumnes participin a tots aquests concursos, a totes aquestes activitats i d'altres que distints departaments hagin organitzat, més possibilitat tenim de guanyar. Si aquests guanyéssim, si poguessin guanyar, són 3.000 euros que la direcció del centre considera oportú que se puguin, en part, sumar a final de curs, en els premis de totes les categories. Vale. I algú de vosaltres té pensat presentar-se? Sí, nosaltres crec que mos tornarem a presentar. Sí, jo crec que serà interessant perquè és un tema que se li pot... té moltes possibilitats. A mi m'agradaria, però a segon no hi ha temps per concursos. Bé, Joan, com va la participació en el Fòrum de Literatura? Doncs, de moment, els tòpics que han tingut més èxit han sigut relacionats amb les lectures obligatòries, perquè la gent, com s'han llegit els llibres, doncs, poden opinar i resoldre dubtes sobre la lectura. I ara he obert un concurs de microrelats perquè la gent pugui participar i per mirar el nivell de redacció del centre. I en un futur t'hem pensat obrir un tòpic en el qual participaran escriptors famosos d'aquí, de les Illes Balears, i per poder fer col·loquis amb ells. Vale. I, Júlia, tu vas guanyar l'any passat el premi dedicat als alumnes d'ESO, i com et vas sentir quan vas guanyar? Idò, jo m'ho vaig sentir molt bé perquè, no sé, jo no m'ho esperava, i no sé, des del moment que el professor de català te diu que s'ha organitzat un concurs de relats, tu dius, sí, bé, intentarem, no sé, i veus que la gent diu, bé, jo pas, perquè total no serviré, però no sé, el fas allà entre exàmens i deures i feina, i en el final, pues, surt bé, i te sent molt bé. Ah, vale. I, Clara, tu vas guanyar el premi de la categoria absoluta de relats l'any passat, que feia el tercer d'ESO, no? I... bé, vas quedar just per, fins i tot per davant d'alumnes de segon de batxiller que en teoria estan molt millor preparats que tu. Supos que per tu devia ser una gran satisfacció, no? Home, hòstia, en el primer moment, quan tu dones compte de que has guanyat, estàs molt content, és una alegria molt gran. De fet, era el primer concurs de relat que me presentava, ja guanyar-lo així de
de cop i volta, i va ser, com tu dius, una satisfacció bastant gran, però això de que hagi passat per davant des de batxiller i de més, no trobo que sigui ni un problema ni una qüestió a debatre, perquè no crec que influeixi l'edat amb això. És vera que potser a nivell de coneixements en tenen més o menys, però supos que és una cosa que no són tan diferents persones de 13 que persones de 16 anys, i en el nivell d'escriure més o menys estem igual. No hi ha una diferència tan gran tampoc. Bé, i el teu relat de què tractava? Podries explicar un poc? Sí, com que el tema central era Jaume I, vaig suposar que tothom faria la visió clàssica de tota la vida de la conquesta de Jaume I, i vaig voler senzillament donar-li una volta en el relat i veure-ho des del punt contrari, des d'aquells que havien estat conquerits. No és que tingui un argument tampoc molt dens ni molt definit, ni molt... És senzillament que fa un trosset i descriure-lo sense que sigui trosset d'aquella conquesta vista de la banda musulmana. I ja està. Vale, bé, vos desig molta sort a les dues que vos presentau aquest any una altra vegada. I bé, per acabar aquesta tertúlia ens podríeu recomanar tots un llibre. Per favor, començar amb en Júlia. Jo recomano que vos llegiu Harry Potter, perquè jo m'ha encantat des de que tenia, no sé si 11 anys, que és el millor llibre. Sí. Bé, Clara? Jo, bé, el darrer llibre que he llegit en català és L'últim patriarca, d'una escritora molt bastant jove, ara, que conta una mica la vida dels immigrants del Marroc que viuen a Catalunya. I està molt bé perquè és una manera d'escriure molt diferent, no sé, que no s'havia vist abans, o jo no havia vist abans en català. Pepa, tu? A mi me perdonareu, però per deformació professional he d'abusar i he de dir més d'un llibre, perquè no m'ho sí, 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 està clar. En diré tres. En relació a el que ha explicat la Clara abans, volia suggerir-vos la lectura d'un llibre que ha sortit recentment sobre precisament la visió de la conquesta de Mallorca, la visió àrab. És un llibre que ha tingut molt d'èxit aquestes festes, s'ha esgotat, però supos que se'n faran més edicions. És molt curta, molt fàcil de llegir. És un poeta àrab, no és un historiador, i clar, conta els fets d'una manera especial, molt viscuda per altra part. En segon lloc, enllaçant amb el tema d'enguany, vos suggeriria que llegíssiu qualsevol cosa d'en Darwin, o sobre en Darwin, millor d'en Darwin, té obres que són senzilles, autobiografia, cartes. L'autobiografia la va escriure pels seus fills, per tant és molt senzilla de llegir. Podeu començar ja per internet, fent traduccions de l'anglès, etc. I després el centre comprarà algunes publicacions perquè llavors podeu documentar i participar amb més facilitat. I ja per acabar i per sempre, deslligada de tots aniversaris i commemoracions, llibre, la novel·la, L'amic retrobat, de Fred Ullman, és molt senzilla, molt agradable, està editada per Columna, i és un tema d'amistat que crec que sempre convé molt i és molt interessant. Vale, moltes gràcies. I tu, Joan? Bé, m'ho heu de perdonar, però no som molt aficionats a la lectura en català i els llibres que mai s'han agradat han sigut Un hombre en l'obscuritat, de Paul Auster, i Los hombres que no amaban a las mujeres, de Larsson, que és un escriptor suec, que ha fet una trilogia que s'anomenava Millennium, i aquest és el primer llibre i m'ha agradat molt. Doncs moltes gràcies aquí, fins aquí la primera tertúlia radiofònica de John Gutt. Esperem que us hagi agradat i fins la setmana que ve. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.